el candidat del Partit dels Socialistes, que els socialistes de Barcelona presentem, l'ha presentat un president de la Generalitat socialista. I Pepe, per mi, avui és motiu d'una enorme satisfacció, d'una enorme il·lusió, i per mi és un orgull el que tu siguis el nostre president. Penseu per un moment, i penseu els 23 anys enrere. Si amb un govern de la Generalitat, presidit per un president i un govern que mai van creure en Barcelona, que mai la van ajudar, que mai la van acompanyar en els seus somnis, els socialistes, amb els ciutadans de Barcelona, vam fer el que vam fer, hem transformat com hem transformat aquesta ciutat. Imagineu-vos que els propers anys Barcelona, de la mà de Catalunya, de la mà també d'un govern de l'estat progressista, serà capaç de fer els propers anys. Imagineu-vos les possibilitats de progrés i de desenvolupament que podrem fer. Perquè sí, president, sí, company, Pepe, caminarem junts i caminarem des de la complicitat i ho farem, com sempre, al servei d'aquest poble i d'aquests ciutadans. I estem aquí els socialistes per dir que nosaltres, de tots i cada un dels reptes, els convertirem en oportunitats de futur. I quins són els reptes? Doncs tenen a veure amb la cohesió social. Sabeu que jo porto molts mesos parlant d'aquest concepte. I això què vol dir? Doncs garantir la qualitat de vida i el benestar per tothom. Per totes les persones, la gent gran, els joves, les famílies, cadascú amb la seva circumstància personal, nosaltres li respondrem garantint el benestar. Necessitem tornar a renovar la confiança i expressar el nostre compromís renovat amb les persones, amb la gent de Barcelona, que és el bé més preuat que té aquesta ciutat. Mireu, ens hem de mobilitzar. Ens hem de mobilitzar perquè podem guanyar i hem de guanyar perquè Barcelona es mereix que nosaltres seguim liderant aquesta ciutat. Però ens hem de mobilitzar perquè ens hi juguem. Ens hi juguem i hem de dir molt clarament que no tot és el mateix, que l'esquerra no és el mateix que la dreta, encara que la dreta dissimuli, que no és el mateix els progressistes que els conservadors, que no és el mateix les forces polítiques que sempre hem cregut en la ciutat de Barcelona, que aquelles forces polítiques que ni fa 25 anys ni ara tampoc no creuen en la ciutat de Barcelona.